Hola, amb motiu del 8 de març, el Dia de la Dona, que esperem que ja no tinguem que reivindicar-lo d'aquí uns anys perquè hem arribat a la igualtat, voldria fer-vos unes reflexions. A l'hora de construir qualsevol projecte polític, invent tecnològic, projecte social, un grup disciplinari divers en el que estigui equiparat a l'home i la dona, arribarà molt millor a la comunitat a la que volem treballar, perquè junts som millors, però hem de ser igualitaris. Moltes gràcies. Hola, soc la Montse Guardiola. Avui reivindiquem el Dia de la Dona, esperant no haver-ho de fer gaire anys. Les dones podem emprendre, podem liderar grans empreses, podem treballar en equip i amb molt bons equips i esperem deixar un bon camí a les nostres filles. Feliç Dia de la Dona. Hola, soc la Diana Aldea i des de Junts vull portar el meu granet de sorra reivindicant el Dia de la Dona. Em centro en el poder femení, aquell que al llarg de la història i encara ara es manté. La dona que cuida, la dona que organitza, la dona que uneix i la dona que vetlla. Aquest tarannà que es pugui traslladar a tots els àmbits de la nostra societat per poder créixer, per poder ser reconegudes com a tals i compartir-lo amb els homes. Feliç Dia de la Dona.